Parc Natural de l'Albufera està situat a l'est de la península Ibèrica. Es tracta d'un típic sistema d'estany costaner format per una porció de mar tancada per una llarga barra arenosa, la denominada Devesa de l'Albufera. Actualment, la Devesa de l'Albufera és una extensa àrea natural on es localitza una de les millors representacions d'hàbitats dunars del litoral mediterrani. El Parc Natural de l'Albufera està protegit per la Generalitat Valenciana des de 1986. A més, ha sigut declarat com a zona d'especial protecció per a les aus i inclòs en la llista de llocs d'importància comunitària per a la regió mediterrània de la Comunitat Europea, amb la qual cosa queda definitivament inclòs en la xarxa Natura 2000. Els hàbitats dunars hi comprenen una longitud de 14 quilòmetres de costa com a mínim. S'estenen des de la mar fins a l'estany de l'Albufera i consisteixen en una successió de cordons dunars des de la platja o desert litoral fins a les dunes fixes. Les dunes s'inicien des de la platja amb els embrions dunars que es recolzen en les dunes mòbils. Aquestes últimes alberguen plantes adaptades als substrats inestables com l'herba de renegat o la corretjola marina. Ja en exposicions resguardades, el lliri marí, la credeueta marina i la violeta de mar. Les dunes mòbils donen pas a un relleu ondulat constituït per dunes semifixes, on les plantes han aconseguit retindre l'arena per mitjà de les seues arrels. Les dunes semifixes van fixant-se progressivament i apareixen espècies arbustives de major port ja fora del perill de l'alè marí. Estos arbres i arbusts constitueixen actualment matoll amb pi, característic de la Devesa. Entre la vegetació de les dunes semifixes apareix el ginebre marí, espècie adaptada a viure en condicions molt dures, a llocs secs, pobres en nutrients i sotmesos als vents carregats de sal i arena. Aquí en la Devesa el hábitat preferido de él es el segundo cordón dunar, es decir, las dunas que les llega el viento del mar, pero que ya son maduras y ya hay una vegetación con bastante densidad. El ginebre marí és un xicotet arbre de la família dels ciprers, que rares vegades sobrepassa els 4 metres. Per tant, no té flors ni fruits tal com solen conèixer-los, sinó que presenta cons, semblants a les pinyes dels pins, que contenen el pol·len, i gàlvuls, de forma arrodonida i d'aproximadament 1 centímetre de diàmetre, que contenen les llavors. Es diferencia dels altres ginebres per la major grandària dels seus fruits, caràcter que li dona el nom de Juniperus oxycedrus subespècie macrocarpa, ja que macrocarpa significa en llatí de fruits grans. Es tracta d'una espècie dioica, és a dir, hi ha individus masculins i individus femenins. No és possible observar mai en el mateix individu cons masculins i gàlvuls femenins. El pol·len del ginebre és dispersat pel vent, que el transporta per atzar des de les plantes masculines a les femenines, sense intervenció dels insectes. Els cons femenins, una vegada pol·linitzats, donaran lloc a gàlvuls que solen contindre 3 llavors. Els gàlvuls maduren al segon any i tenen una olor característica que els fa molt atractius per a alguns mamífers, que al digerir-los n'afavoreixen la germinació. Actualment es coneixen a la Devesa un total de 335 individus, dels quals només uns 30 són silvestres. La resta procedeix de plantacions realitzades per l'Ajuntament de València al llarg de les últimes dècades. A més, el nombre de peus masculins és molt superior al de peus femenins. Tots estos individus estan degudament identificats per mitjà d'una placa. Damunt hi ha alguns peus femenins molt allunyats d'exemplars masculins, la qual cosa fa molt difícil la pol·linització d'estos i compromet seriosament la producció de llavors fèrtils.
L'àrea potencial del ginebre marí ha patit a la Devesa una progressiva transformació al llarg dels segles a causa de l'acció humana. A més, la Devesa de l'Albufera s'ha vist castigada pels incendis forestals, alguns de gran magnitud. Aquest estat de destrucció de l'hàbitat s'ha aconseguit a partir de segles de transformació humana, durant la qual la replega de llenya va ser constant. La niña nos permitieron hacerla en la pinar y cada 3, 4 o cuando creía conveniente cambiaban el tramo. Agarraven un cortafuegos, deixaven i passaven a l'altre, tallaven la lleva superficial, feien carbons i entonces el forn, que era un forn moruno, el calfàvem en llinya d'esta de la cosa. Nosotros tenemos datados los incendios del siglo XX y han habido muchísimos, o sea, incluso han habido décadas donde se han constatado más de 100 incendios en la Devesa. Claro, 100 incendios son muchos para un espacio tan pequeño y siendo una planta incapaz de rebrotar, pues seguro que ha sido muy influenciada por los incendios. De hecho, en la zona sur de la Devesa, donde se está haciendo ahora el proyecto, no quedaba ningún enebro, o sea, ninguno. Solamente quedaba uno que precisamente desapareció con un incendio de 1989. Y no quedaba ninguno porque además tenemos constancia de que fue la zona más incendiada en los años 60 y 70, con lo cual posiblemente desapareciera por eso. L'hàbitat del ginebre marí va ser un dels més afectats per la urbanització de la Devesa durant la dècada dels 70, quan van ser arrasats diversos quilòmetres de dunes en favor d'edificis, carrers i aparcaments. Per a recuperar l'hàbitat del ginebre marí, calia recuperar les dunes i la seva vegetació. Amb el projecte Life Duna, realitzat des de l'any 2001 fins al 2004, es valida internacionalment la metodologia a seguir per a recuperar els ecosistemes dunars. Es va donar forma a les noves dunes a partir de l'arena procedent de les mallades terraplenades. Utilitzant materials a l'abast, com ara la canya i el borró, es munta una estructura en forma de quadrícules que reté l'arena transportada pel vent, resguarda les plantes i llavors introduïdes i protegeix la duna davant de temporals de vent i mar. Una vegada estudiada la problemàtica del ginebre marí a la Devesa i gràcies a l'experiència acumulada per mitjà del projecte Life Duna, va ser dissenyat al 2004 el projecte Life Ginebre. L'objectiu és recuperar l'hàbitat i establir una població estable de ginebre marí a la Devesa de l'Albufera i reconstruir la morfologia dunar a 55 hectàrees des de la Gola del Pujol fins al Parador Nacional Lluís Vives. Estes dunes restaurades seran plantades amb més de 1.000 exemplars de ginebre. Per a reforçar la població de ginebres marins existent a la Devesa, és necessari recol·lectar els gàlbols per extraure'n les llavors. A més, s'ha de procurar recol·lectar-los a partir del màxim possible d'exemplars per a salvaguardar la diversitat genètica de la població original. Ja al laboratori, els gàlbols han de desfer-se i llevar-se per a separar les llavors. Una part d'aquestes llavors s'emmagatzemaran al banc de llavors dels vivers municipals del Saler per a la seva conservació a llarg termini. La resta són posades a germinar a hivernacles adequats. Des del naixement i fins que es planten a l'àrea definitiva, els joves ginebres passen almenys 3 anys al viver. Durant aquest temps és necessari regar periòdicament i eliminar les males herbes mentre els plantons creixen.
A l'hora de plantar els ginebres, és interessant identificar els peus femenins, que tenen gàlvols, per a ubicar-los a les zones on falten i mantindre l'equilibri de les poblacions. Seguint la metodologia validada en el projecte Life Duna, es recrearà un relleu de dunes i calderes d'abrasió a zones on apenas són visibles xicotetes ondulacions. A menys de 100 metres d'ací, hi havia un muntanyar que diem el muntanyaró de nosaltres. I aquest muntanyar tindria com a mínim de 7 a 8 metres sobre el nivell del mar. Alt, altíssim. Havia, entre duna i duna, potser havia un hueco que feia aixina i per ahir, quan hi havia un temporal fort, entrava la mar. Així mateix, és important recol·lectar llavors de les espècies representatives en la vegetació dunar, que s'utilitzaran per a distribuir-les a l'atzar per les àrees restaurades, perquè s'accelere en la mesura que es puga la recuperació de la vegetació dunar. També s'eliminen espècies invasores com l'ungla de gat, gènere Carpobrotus, i la pitera, gènere Àgave, que desplacen les plantes típiques de les dunes. Per a concloure la restauració de la zona d'actuació, és necessari, a més de la recuperació de la geomorfologia, recuperar la coberta vegetal perquè finalment la fauna puga colonitzar l'àrea. S'ha dissenyat una ferramenta coneguda com a model predictiu per a esbrinar la distribució de les principals comunitats vegetals que tenia la Devesa abans de la seva alteració dràstica i poder fer-hi la plantació en funció dels requeriments ecològics de cada espècie. Durant les obres es crearà una llacuna d'uns 4.200 metres quadrats en la qual s'alliberaran exemplars de fartet i samaruc cedits per la Generalitat Valenciana. Prèviament s'hi hauran introduït plantes aquàtiques. D'esta manera es pretén contribuir a la conservació d'aquestes dues espècies de peixos autòctons, la principal causa de regressió de la qual és la destrucció del seu hàbitat. El projecte contempla una important campanya de difusió i educació ambiental. Amb els residents de la població local s'han realitzat activitats de participació com ara plantacions, visites guiades, jornades lúdiques i xerrades divulgatives. Estos ciutadans, com a visitants assidus de la zona d'actuació, seran els transmissors dels resultats del projecte a la resta de persones que visiten el parc natural. ¿Qué problemas tienen, qué problemática encuentra el enebro marino, sobre todo en la actualidad, dentro del Parque Natural de la Albufera? Como veis, hemos montado 3 maquetas. A través del taller del Ginebre, els i les alumnes han pogut conèixer, manipular i pensar sobre la problemàtica del ginebre marí a la Devesa i així mateix plantejar possibles alternatives i solucions. Diverses maquetes simulen processos naturals com ara la formació de la barra arenosa que al Golf de València va tancar l'Albufera. La successió d'ecosistemes a la Devesa des de la mar fins a l'estany i la biologia reproductiva del ginebre marí per mitjà d'un senzill joc que permet visualitzar el procés natural de polinització d'este i les dificultats amb què es troba. La divulgació del projecte s'ha realitzat a partir de cartells,
fulleig, així com una pàgina web en 4 idiomes i amb una versió adaptada a persones amb discapacitats i també a dispositius mòbils. La web ha servit com a plataforma per a la celebració d'unes jornades virtuals, en les quals, a través d'un fòrum online en temps real, s'ha debatut temes referents a la recuperació d'espècies d'hàbitats dunars i a la regeneració de dunes litorals. El projecte ha aconseguit regenerar un relleu ondulat típic de l'ecosistema dunar. S'han excavat llacunes i mallades, s'han regenerat dunes de gran altura per a tornar la devesa al que va poder ser el seu estat original. Este nou relleu ha configurat diferents hàbitats d'enorme valor per a la conservació de la biodiversitat, entre els quals destaquen els ginebrars marins. Una vegada conclòs el projecte Life Ginebre, el Parc Natural de l'Albufera compta amb una de les millors representacions d'ecosistema dunar a la costa valenciana i al Mediterrani ibèric. És moment de felicitar-se, però també d'assumir una actitud responsable per a conservar este magnífic espai, que hem de cedir en el millor estat possible a les generacions futures.